Des del Fòrum de Joves Electes de l'Associació Catalana de Municipis estem doncs, realment contents de poder estar aquí, d'haver arribat ja a les portes d'aquest congrés, després de molts mesos de treball per part de moltíssimes persones, sobretot del departament, de les i els professionals de joventut, després també d'aquestes activitats precongressuals a les quals doncs, el món local i el món de l'associacionisme municipal també hi hem pogut participar. I en aquest cas doncs, nosaltres com a Fòrum de Joves Electes, representant aquests 943 ens associats a l'Associació Catalana de Municipis, volem posar en valor la necessitat d'organitzar aquest congrés, especialment després d'aquesta època de pandèmia, per recuperar la presencialitat, les dinàmiques que ens permetin relacionar els uns amb els altres, encara que part, doncs, evidentment, del congrés ha d'estar adaptada a les circumstàncies i serà virtual. Sobretot també per poder escoltar la veu dels i les joves, per dissenyar les polítiques de joventut i actualitzar-les en base a les noves necessitats del moment sorgides, sobretot arran després de la pandèmia. El moment actual entenem que també és excepcional perquè el món municipal en puguem ser protagonistes i perquè els i les joves s'impliquin en aquest procés de revisió i de construcció que ha de culminar també amb un nou Pla Nacional de Joventut de Catalunya. Un pla que ha de reorientar les polítiques i els recursos per tal que siguin efectives i perquè responguin a les necessitats i els reptes actuals, així com posant especial atenció als nous reptes ja existents, però que s'han agreujat moltíssim amb la situació de la pandèmia. Reptes, em feia referència al secretari, com poden ser la salut mental, l'ocupació o també la bretxa digital que té el nostre territori. Hem de garantir que les accions del futur pla donin respostes a les necessitats dels joves d'arreu del territori, incidint també especialment en l'àmbit rural per garantir la igualtat d'oportunitats per a tothom i revertir la tendència d'un fenomen que ens afecta actualment i que està d'actualitat com és, per exemple, el despoblament. El territori rural, aquell que no és metropolità, ha de ser clau també en el futur dels joves, ja que hi ha mancances importants per cobrir. I en els darrers temps, a més, amb la crisi sanitària, s'ha posat de manifest que aquests territoris, els menys densificats, són també una magnífica opció per desenvolupar els projectes de vida dels i de les joves. Hem de posar en valor, per tant, els recursos i les fortaleses d'aquests indrets perquè es converteixin també en una oportunitat. Finalment, evidentment, des de l'Associació Catalana de Municipis, des del món municipalista, reclamem la participació activa de les persones joves, dels representants polítics, de les regidores i regidors de joventut, o regidores i regidors joves dels ajuntaments i de les institucions del nostre país, i també dels professionals de l'àmbit de joventut, al congrés que celebrarem d'aquí tot just a un mes. No podem deixar escapar, evidentment, aquesta oportunitat per construir-ho totes plegats i totes juntes. Des del municipalisme català, en aquest cas, des de l'ACM, hi serem ben presents.